Benvinguts al Monestir de Sant Miquel dels Reis, seu de la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu. Avui tenim en el nostre encontre a Vicent Enric Belda i també tenim una representació molt variada, molt diversa de tota la comunitat valenciana. Ha vingut gent de l'IES de la Folla d'Elx, del Col·legi Ibamar d'Alfafar, del IES comarcal de Burjassot, del IES Ramon y Cajal d'Alfara del Patriarca, del IES Josep de Ribera de Xàtiva, del IES Las Fuentes de Villena i del IES Professor Manuel Broseta de Banyeres de Mariola, que són els més animats perquè tenim també el plaer de comptar com a presentador de Vicent Enric a un amic seu, professor de l'IES Manuel Broseta de Banyeres de Mariola, que és Josep Calero, que li passe la paraula. Bon dia a tots. Benvinguts. Per a mi és un plaer retrobar-me amb un amic i un gran escriptor com Vicent Enric Belda. Si de cas faig una breu semblança de la seva activitat com a escriptor, em sembla interessantíssima, i després ja donarem pas a la seva intervenció i, evidentment, a les preguntes que el públic segurament tindrà per formular-li. Bé, Vicent Enric Belda va néixer a Agullent l'any 1962. Agullent és una població, per a qui no ho conega, que es troba a la vall d'Albaida, i compagina el seu treball de professor a l'IES l'Estació d'Ontinyent amb la tasca de l'escriptura. De fet, és guanyador de diversos premis, ja des de la seva primera novel·la, L'estirp de l'horror, amb el Premi Vicent Silvestre de Narrativa Infantil i Juvenil i també el Premi Samaruc, que es concedeix a obres ja editades. Molt interessant també és La llegenda de l'amulet de Jade, que probablement alguns de vosaltres heu llegit, amb la qual també va guanyar el Premi de Narrativa Infantil i, a més, va estar seleccionat per la Biblioteca de Múnich amb uns premis que es diuen els White Raven, que és una selecció de les millors obres de literatura infantil i juvenil que es publiquen al món. Per tant, realment interessant. Després va publicar la novel·la El secret de Meritxell, que també va guanyar el Premi Vicent Silvestre, convocat per l'editorial Bromera, i posteriorment l'obra més recent que té publicada dins de les obres de narrativa llarga és Les ombres del bosc, que d'alguna manera representa un salt qualitatiu en la seva novel·lística. De fet, fonamentalment, i per destacar algunes qualitats de la seva obra, sobretot el que destacaré són alguns nexes comuns, alguns elements que lliguen tota la seva novel·lística. D'entrada, la passió que sent, sobretot per les cultures antigues i per les cultures llunyanes. Si algú ha llegit El secret de Meritxell ho haurà comprovat en la seva passió per l'antic Egipte, o per la mitologia nòrdica que es presenta a l'Estirp de l'horror i a Les ombres del bosc, o també per les referències a la cultura xinesa que apareixen a La llegenda de l'amulet de Jade. Per tant, són fonamentals. I una altra de les passions, tots aquells que hàgiu llegit alguna de les seues novel·les, o algunes d'aquestes novel·les, haureu pogut comprovar la seva dèria, la seva mania, en certa manera, pels monstres. Però sobretot pels monstres interiors, tots aquells que tenim nosaltres i que d'alguna manera fan que moltes vegades actuem d'una manera poc clara, poc convincent, d'amagat, i això segurament és el que provoca que moltes vegades els éssers humans siguin també bèsties. Sobretot la figura del llop és fonamental. No vull allargar-me més, li dono la paraula a Vicent Enric Belda, que segur que tindreu moltes preguntes per fer-li. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per les paraules de Josep i de la presentació de Miguel. Bon dia a tots i a totes. Primer de tot, m'agradaria donar les gràcies a la Direcció General de Cultura i a la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu i també als seus gestors per fer-me l'honor de convidar-me a participar en la present edició d'Escriptors en la Biblioteca Valenciana. També vull agrair molt especialment la seva presència a l'alumnat i al professorat dels 7 centres que sou amb mi avui. L'IES Folla d'Elx, el Col·legi Ibamar
Vamar d'Alfafar, l'IES Les Fuentes de Viena, l'IES Comarcal de Burjassot, l'IES Ramon i Cajal d'Alfara del Patriarca, l'IES Josep de Ribera de Xàtiva i l'IES Manuel Broseta de Banyeres de Mariola. Espero només estar a la vostra alçada, a l'alçada de les vostres expectatives, i espero que aquest viatge que heu fet avui, us hagi valgut la pena. Jo sempre dic que el moment que menys m'agrada de la creació literària, de l'ofici d'escriure, és el moment en què he de parlar en públic. Sobretot si he de parlar sobre mi, perquè em considero una persona d'allò més corrent, algú que no es mereix grans atencions, ni tampoc de veritat les busque. I perquè crec que davant dels micròfons i de les càmeres fa l'efecte que deixem de ser persones i passem a ser personatges. És a dir, deixem de ser per un moment nosaltres mateixos i adoptem un rol pactat, perquè la persona pertany al món real, mentre que els personatges són sols ficció, sols un munt de frases i d'imatges buscades expressament per a cada moment. Com si ara mateix jo no fora jo, sinó només un actor de mi mateix. No obstant això, i de manera paradoxal, a mi m'encanten els personatges. La meva vida i les meves passions estan molt unides als personatges literaris més concretament. Des del punt de vista literari, un personatge és un ésser imaginat i creat per un escriptor que pren part en l'acció d'una narració que també és imaginada. Si tanque els ulls, pot ser el primer dels personatges literaris que he estimat de manera conscient es deia Santi Andia, imaginat i creat per un escriptor basc que es deia Pío Baroja, a qui vaig tenir la sort de llegir l'estiu que vaig complir 14 anys. I gràcies a un regal de Doña Conchín, que era la meva mestra de llengua espanyola, però que ja en temps de Franco, abans de la mort de Franco, ja em donava classes de valencià. Per altra banda, la meva vida com a escriptor va començar de debò quan en la meva imaginació va aparèixer un personatge poderós que s'anomenava Nordal Skram, mariner noruec del segle XIX, un home bo i enamorat bojament, però posseït per una maledicció estranya que el convertia en una mena de llop. Recordo que un dia, mentre em despertava d'una calorosa nit d'estiu, va aparèixer com un fantasma en el meu cap aquell mariner noruec i després va caminar per la meva cambra i em va obligar a alçar-me del llit i a connectar l'ordinador i a escriure a correcuita la seva història. La història que m'anava dictant tota hora a cau d'orella. Des d'aleshores, des de la meva imaginació han vingut al món un bon grapat de personatges més. El jove repartidor de menjar xinès, anomenat Víctor, i la seva preciosa enamorada xinesa Li Bei, i el pare d'aquesta, el ferrer Weng, i el valerós Tianxi, o el malvat Fei el Roig, gràcies als quals vaig viatjar en somnis fins a la Xina i vaig conèixer la llegenda de l'amulet de Jade. De la mateixa manera, he imaginat una xiqueta de quasi 10 anys, anomenada Meritxell, que em va contar el seu secret. I vaig conèixer el gatet Silver i el seu amic Joel i he viatjat amb son pare, Robert, fins a l'Egipte. I amb ella he trescat com un gat per als terrats d'un poble anomenat Ixea. I fins i tot a París he viatjat per conèixer un gat de color rosa anomenat Venite. I gràcies a la imaginació també he viatjat al Camp Nord, immergit en les incerteses de les ombres del bosc. I he conegut el jove Thomas Jensen i la seva germana Liv, i he conegut Sílvia Gilabert i la policia Sarah Pinter, immersos tots per sempre més en els seus malsons i en una història obscura d'éssers que són estranyament lliures, però tan salvatges com ho són els animals del bosc. I així també he imaginat un robot androide personal anomenat Sam, l'NG82 Sam M14, que molt prompte arribarà a les mans dels joves lectors i lectores i que d'ací 100 anys es veuran l'obligació de salvar l'espècie humana de la seva total desaparició de la Terra. Sempre s'ha dit que els personatges literaris, fets només de paraules embastades i cosides, sols amb punts i amb comes, són molt més forts i perdurables que no els creadors. Mentre que la vida del gran escriptor grec Homer resta immersa en les incerteses de la llegenda i d'una erudició apenes documentada, els seus personatges com Aquil·les o Hèctor, Ulisses i Àiax, els enamorats París i Helena, romandran inqüestionables i invencibles al llarg de tota la història de la humanitat. Igual que el personatge Tirant lo Blanc és molt més cert i complet i cavallerós i noble que el seu creador, Joan el Martorell. Igual que Don Quijote, immers en la seva bogeria, és més real i concret que el propi Miguel de Cervantes. Igual que Romeu i Julieta o Hamlet
estan per damunt en el reconeixement de la gent que el seu genial creador William Shakespeare. Com a bon pare que pretenc ser, igual que espere que les meves filles ens superaran en cada cosa que faran al llarg de les seves vides, també tinc esperança que els personatges que he imaginat i creat ens superaran i ens sobreviuran molt de temps. Al cap i a la fi, jo no sóc un personatge, només sóc una persona corrent de carn i d'ossos, que espera sincerament no haver decebut els que ara m'heu conegut. En qualsevol cas, això és el que volia dir-vos, i ara estaré encantat de respondre a les vostres preguntes. Gràcies a tots de nou i comencem, si voleu. Ara, qui vulgui preguntar, només ha d'alçar la mà, dir el seu nom i l'institut d'on prové i Vicent Enric respondrà. No, espera. El micro. José Carlos. José Carlos, del Instituto de Vías Las Fuentes de Villena. Callaros ja, Vinga. A veure, per què la teva novel·la tenia una composició tan estranya? La composició, l'estructura. Sí, Les homes del bosc. Bé, en fi, això d'estranya és un poquet paradoxal, no? Com ho aneu així, però bé, no trobo que sigui estranya, simplement en la història es pretenia enjuntar un munt de perspectives, diferents perspectives, des de la perspectiva de Thomas Jensen, que era el protagonista masculí, des de dins, conèixer la seva mania, la seva obsessió per la seva pròpia germana, i després controlar també, és a dir, conèixer la ment, la manera de pensar, la manera d'actuar i de relacionar-se amb el món de la seva amiga Sílvia, Gilabert, i en general, després, fixeu-vos que tot estava unit a través d'una trama policial que li donava coherència al text. De tota manera, fixeu-vos que tampoc és que sigui massa novedós. Últimament també he llegit alguns llibres que tenen la mateixa mena d'estructura i jo penso simplement que no sé, és una història que l'hem de viure o que l'hem de llegir una miqueta com jo la vaig escriure, que era amb una perspectiva quasi cinematogràfica. És a dir, com muntant plànols i que anaven sumant-se uns als altres i que a poc anaven deslligant, contant tota la història. En fi, precisament trobo que era l'estructura que necessitava la història i crec que m'ha eixit perfectament, em va eixir bé. Estic molt content de l'estructura que vaig realitzar. Tu nombre, ¿lo tengo que levantar? Oh my God. Hola, soc Andrea del Josep del Ribera de Xàtiva i volia saber en què t'has inspirat per escriure Les ombres del bosc. Sí. Mireu, els professors i els escriptors, que al cap i a la fi és el que soc, un professor sobretot i un escriptor, quan puc, doncs anem als centres i moltes vegades m'han fet la mateixa pregunta, no? En què el vaig inspirar per a escriure L'estil de l'horror, que era la primera novel·la que vaig escriure, i després em deien i L'estil de l'horror tindrà una continuació. I finalment jo trobo que Les ombres del bosc pot ser perfectament una continuació d'aquella història, perquè fins i tot alguns noms es repeteixen, algunes referències espacials i temporals també es repetiran, però la inspiració que vaig tindre, l'estètica que buscava en L'estil de l'horror, que era la primera novel·la, era l'estètica realista i naturalista del segle XIX, mentre que en aquesta novel·la volia que fos una novel·la molt moderna. Aleshores, vaig optar per coses que eren una miqueta, potser a voltes una miqueta arriscades, com era situar la novel·la a València, en un any concret, que era el 2009, i buscar referències molt reals, és a dir, referències que qualsevol de vosaltres pot anar i visitar-les. I, en fi, simplement, la inspiració va ser això. Després, el tema de fons és el mateix. El tema de fons precisament és indagar sobre els monstres, però no els monstres que podem trobar, per exemple, en les pel·lícules de terror, monstres que venen de fora o que tenen un aspecte horrible, sinó a voltes uns monstres que són molt més horribles i molt més perillosos, que són els propis monstres interiors.
És a dir, un monstre que tens dins que sabem que en qualsevol moment pot eixir a la llum i pot. Simplement, si el descobrim i el podem veure, és a voltes més horrible, molt més horrible que un monstre extern. Això és la inspiració, bàsicament. Hola, soc Sergio d'Elies La Folla i volia preguntar-te del llibre de l'amulet de jade que per què vas elegir la cultura xinesa i no una altra cultura. Molt bé. Bé, el llibre del qual està parlant ara el vostre company es diu La llegenda de l'amulet de jade i és una novel·la en la qual vaig juntar dos mons. El món xinès, precisament, i també un món valencià, un món pròxim, que sempre, com ha dit Josep, és una constant que faig sempre. Sobretot perquè considere que, en el fons, ningú de nosaltres, encara que tinguem la pell oscura, la pell blanca, que tinguem els ulls blaus, els ulls marrons, que vivim a la Xina o que vivim a València, realment, en el fons, som exactament iguals, som persones i actuem d'acord a les circumstàncies. I per què la cultura xinesa? Perquè m'agradava especialment, en aquell moment, no sé, m'agradava tot de la cultura xinesa, estava llegint bastant de Xina, algunes lectures especials que vaig fer en aquell moment i vaig pensar que seria un bon cas. I fixeu-vos, està inspirada, fixeu-vos que el diuen, d'on va vindre la primera llegenda de la llegenda de l'amulet de jade, la primera història de fons? Doncs d'una cosa molt concreta, és molt real i és una cosa personal. En la família de la meva àvia, és a dir, la meva àvia era la segona de 14 germanes. De les 14 germanes, només 7 de les germanes van arribar a l'edat adulta. Les altres van morir. Xiquetes, jovenetes, van morir totes. I aleshores, jo que tenia 2 filles només, em tornava boig pensant com un pare podia suportar tant de dolor, com una persona pot suportar la mort de 7 filles. I aleshores, a partir d'ahir, vaig imaginar la història de fons, que era un vell ferrer xinès, que anava perdent les filles una a una quan estaven a punt d'arribar als 18 anys, i que aleshores, incapaç de superar això, incapaç de trobar cap solució, al final diríem, en certa manera, que va vendre l'ànima al dimoni, un dimoni que, en certa manera, el va condenar. I això és una miqueta la història de fons que va arrencar la història. Penseu que, per què Xina? Xina jo trobo que té aquesta part màgica, especialment era una regió de Xina desconeguda, que és el Qinghai, no el Qinghai, perdoneu. I, en fi, una zona molt apartada i quedava ideal. Era com si t'hagués anat quasi a Marte perquè és una zona molt desconeguda per la resta dels humans. I això és la història, un poquitiu. Així davant. Bon dia, m'anomene Àlex i vinc del col·legi Bamar i apareix al llibre La llegenda de l'amulet de jade algun element, lloc, personatge o situació que siga real? A la llegenda de l'amulet de jade, sí. A veure, la llegenda de l'amulet de jade, que estem parlant, és la mateixa novel·la que estem parlant d'abans, n'hi ha una cosa que és molt real, és a dir, molt certa. Per exemple, quan estava presentant o intentava escriure la història, com a professor també veia que tenia algunes dificultats en alguns llibres que llegia. Per exemple, la veu del narrador. Per exemple, quan contem històries juvenils o infantils, trobem novel·les en les quals diríem que el narrador vol parlar com els joves, amb el mateix llenguatge, amb les mateixes coses, però clar, és que el llenguatge, les modes juvenils i tot això passa molt de moda i una frase o una cosa que pugui resultar moderna en un moment determinat, en 2 anys, en 3 anys o en 4 anys pot resultar absolutament fora d'onda. Després, intentar falsejar la veu d'un adolescent o d'un xiquet també em pareixia molt difícil. I aleshores vaig comentar aquest dubte, ja vegeu, als alumnes meus. Vaig dir, que em podria arreglar això? Jo sempre em trobo en aquesta dificultat. I no sé realment com resoldre-la. En aquell moment no sabia com resoldre-la. I aleshores un dels alumnes molt espavilat em va dir, doncs home, és molt fàcil, fes que eres tu, però no eres tu ara, sinó eres tu quan tenies 14 anys. Dic, ostres, doncs és veritat. I aleshores el que vaig fer és buscar un narrador que es deia Víctor, que no sóc jo, comença per B igual que jo, Vicent Víctor,
tampoc físicament s'assemblava molt a mi, però sí que cronològicament és exactament igual que jo. És idènticament igual que jo i en certa manera semblava moltíssim. I després, en fi, per exemple, també va tindre en aquesta edat dels 14 anys la primera visita a un restaurant xinès i que jo la recordava com un somni. Encara tinc les imatges clavades en la ment de la primera volta que vaig entrar a un restaurant xinès, que ara són molt habituals, que quasi són tots iguals, però que en aquell moment realment em va fascinar. I això dirien que va ser l'arranc de tota la història. Per tant, què hi ha de veres en la llegenda de l'Amulet de Jade? Precisament això, el narrador, la veu del narrador en certa manera s'assembla a mi. Bon dia, soc Alejandro de l'Institut Les Fuentes de Villena i volia preguntar-te per què has decidit ambientar-te en Noruega per a fer el teu llibre de les ombres del bosc. Molt bé, doncs per alguns motius concrets. Per exemple, una és que el referent, el mariner noruec de la primera novel·la que vaig escriure, que es deia Nordahl Skram, era noruec també, era del mateix lloc. I després, fixeu-vos que, per desgràcia, va haver una barbaritat que va passar a Utoya, en una illa de Noruega, i va haver un salvatge que va agafar un fusell d'assalt i va començar a disparar a un munt de gent sense trellat, perquè sí, per manies absurdes que no són comprensibles de cap manera. És a dir, de manera racional és impossible explicar-les. I com a novel·lista, ninguna persona seria capaç, crec jo, de poder arribar al fons de què podia passar per la ment d'aquesta persona. Però, no sé, en certa manera, tot va actuar, en certa manera, d'una manera conjunta i va formar la idea aquesta d'altra volta que Thomas Jensen fora de Noruega. Després, tenim un avantatge que no tenia quan vaig escriure l'estil de l'horror, que és l'internet. Internet i una eina que a mi m'encanta, que és poder anar-me'n a tots els carrers i a totes les carreteres del món a través del Google Maps, a terres, considerar-se una moto, igual que Thomas Jensen, i encamine per els camins, passeig les carreteres, veig com són les cases, qui està assegut en les portes, puc veure que hi ha les portes de les cases, els trineus, tot allò que es descriu, tot allò que vaig descriure en la novel·la, pràcticament estava tot narrat, tot està vist, és a dir, ho he vist de veres, però no en persona, perquè encara no he tingut la sort d'anar, però sí que ho he pogut veure en les imatges d'internet. Són eines que els escriptors d'avui en dia ens fan la vida molt més fàcil. Realment no t'has d'imaginar molt, és engegar l'ordinador, buscar, indagar i descriure allò que veus. Hola, me llamo Paloma y soc de IES Comarcal. Me agradaria saber si quan vaig tindre la nostra edat t'agradava llegir i per això vas escriure. Molt bé. Doncs sí, evidentment, el motiu que una persona, és a dir, que fa que una persona acabi escrivint és que llegeix bastant. És difícil, si no has llegit abans, posar-te a escriure. És molt complicat. Jo trobo que seria quasi impossible. I igualment, quan escrius és impossible que també no reconegues un munt d'autors i un munt de coses que has llegit en el que has escrit. No sé, per exemple, en la primera novel·la que vos he citat abans, que es deia L'estil de l'horror, per exemple, n'hi ha una descripció del mas que és, sense saber-ho, és la mateixa descripció, sense ser conscient del tot, són molt pròximes a les descripcions que feia Enric Valor del seu mas i de les zones de Castalla. I, per exemple, en aquesta última novel·la, la de Les ombres del bosc, fixeu-vos que el mas que apareix, encara que l'he posat en tibi per a que no fos tan evident, però també està pensat i és com un homenatge també a Enric Valor. És a dir, en certa manera, hi ha persones que t'han marcat més o menys, i ja ho he dit abans, per exemple, abans vos he citat una novel·la que es deia Les inquietudes de Santi Andía, que encara que havia llegit abans a Jules Verne, havia llegit altres autors, també juvenils, però la veritat, un amic, és a dir, quan vaig conèixer un amic que es deia Santi Andía va ser a través de la lectura, d'acord? I una cosa que té l'escriptura que no té, o tenen els llibres que no té la realitat, és que tot és més concret, tot al final és més fàcil. Perquè les persones són molt complexes, definir cada personatge és una cosa impossible, però al final un personatge sí que li dones forma i el pots fer anar. I després al final és més fort que una persona.
Algú més vol preguntar? Hola, em dic Vicent i vinc de l'IES La Folla d'Elx. La meva pregunta és la següent. Escrius també llibres per a adults? Sí, a veure, la idea, bueno, tinc en ment fet alguna cosa per a adults, però tinc algunes limitacions que ara vos les contaré. Fonamentalment, el que és publicat per a adults són contes curts que han tingut determinat ressò, que han guanyat algun premi i han aparegut en publicacions. Generalment, en fi, el món dels adults m'interessa també, però no sé per què, jo sempre dic que és per defecte professional, perquè em passo la vida amb gent com vosaltres, de la vostra edat, al final fa l'efecte que amb qui més m'entenc, com que millor m'entenc i que més m'entenen a mi, són gent de la vostra edat. I aleshores, no sé, segurament per això, perquè per això que soc professor, sempre m'he inclinat més per la literatura infantil i juvenil. Després també fixeu-vos que hagi triat el món de la ficció i el món de la fantasia és perquè de cara a com m'agrada escriure, de cara a voltes buscar expressions més líriques, doncs diríem que la fantasia, el terror fins i tot, s'ajusta molt bé amb aquest tipus de llenguatge més líric, més poètic. I m'agrada molt. I aleshores, com que m'agrada això, fonamentalment, si faig altra cosa em trobo estrany. I he fet contes curts per a adults, però no sé, algun dia suposo que escriuré alguna cosa per a adults. Tinc un parell de projectes, però no sé, em queden 8 anys per a jubilar-me, si em jubili i tinc temps, igual, i estic bé, igual les escric. Bon dia, em diuen Jorge i vinc de l'IES La Fuente de Villena i volia saber si t'has inspirat en algú que coneixes per a escriure algun personatge. De quina obra? De les ombres del bosc. De les ombres del bosc. De les ombres del bosc, en persones concretes, bé, mireu, tinc un vídeo muntat, un vídeo que no penjaré perquè són persones de deberes i no puc penjar-lo en internet ni en cap lloc, però ara quan treballe sí que m'inspiren persones concretes, però no són persones que conec del carrer o amics, sinó són persones que veig en internet. Per exemple, en el cas de Liv, que és un personatge que a mi m'agrada molt, que és Liv Jensen, de Noruega, vaig tindre accés, perquè estava obert, a un blog d'una xiqueta noruega que vivia a Colòmbia, però era noruega i fent la seva vida... Era, no sé, la història estava en anglès, costava un poc de llegir, però ho llegia en anglès, i em vaig inspirar en ella en tot, en el que deia, en el que feia i fins i tot en la seva imatge. Clar, per això no puc dir-ho, tampoc puc dir el nom d'aquesta xica, perquè és una cosa personal, però sí que en aquest cas són persones molt concretes i molt reals, és a dir, que m'ajuden moltíssim a confeccionar el personatge. Quan faig la descripció, que tinga realment una estructura completa i que sigui complexa i que sigui, com dieu, variada, que tinga sols i sombres, que tinga la part de llum i la part d'ombra i que sigui com tots, bona i dolenta al mateix temps. Després, en Thomas Jensen, el mateix, vaig buscar un personatge. En el seu cas, doncs, lògicament, les referències que poden, per exemple, coses que feia John Thomas, una miqueta em recordaran a mi o recordaran amics, són coses que vas muntant. I després, més personatges, home, Sylvia Pinter, podria semblar-se alguna xica que conec també, no? La Sylvia Pinter, no, Sílvia Gilabert, que és la protagonista, i l'altra és Sarah Pinter. És que a voltes em trabuquen els noms, i n'hi ha un error en el llibre, si ho heu notat. Sarah Pinter és una policia que recorda perfectament a moltes persones que conec. En la meva família les xiques són prou altes, són grans. I aleshores podria ser de la meva família perfectament. Soc Pablo del IES Les Fondes de Villena i en l'Ombres del Bosc et va costar molt escriure-la? Les Ombres del Bosc? Les Ombres del Bosc va ser un procés fantàstic i que em va agradar, que vaig passar moltes hores, però va ser absolutament fascinant. Perquè a voltes en històries que són més curtetes i més simples en teoria o en aparença, com puguen ser, per exemple, El secret de Mary Jane, que és infantil, l'elaboració va costar moltíssim més que Les Ombres del Bosc. Per què? No sé per què, perquè suposo que vaig tenir clara l'estructura que volia seguir, després cada capítol no era excessivament llarg,
després com anaven embrincant-se uns en altres capítols. En fi, tot semblava que estava tot clar. Només al final el vaig dubtar. Per exemple, fins a la pàgina 100 de les 140 o 150 pàgines que vaig escriure van anar rapidíssimes, des del projecte inicial que tenia de l'hivern, però les últimes em va costar moltíssim. Moltíssim perquè volia de veres justificar una miqueta el que estava passant, que tot quadrara. I al final, home, no sé, igual, evidentment, no podem aspirar als escriptors a que tot el que fem els agradi a la gent, igual que els pintors, igual que els creadors en general, o els cantants, però que a tot el món, però sí que estic content. I després, fixeu-vos que és això, és a dir, normalment quan escrius i estàs content és que diríem que el resultat tu mateix estàs orgullós del que has fet i després que arribi més o menys, que li agrada a un sector més ampli o menys ampli de la població és una qüestió molt secundària, que dependrà d'altres factors. Però sí, no sé, el temps no sé, en hores no t'ho puc dir. El problema que tinguem en això d'escriure és que és com si estigueres enganxat als videojocs. Quantes hores podries fer? Milers d'hores. Quantes faig escrivint? Totes les que puc. Totes les que puc. Per tant, quantes són, no ho sé. Bon dia, soc Maria de l'IES Les Fonts de Villena i amb tot el respecte del món i en quant al llibre Les ombres del bosc, volia saber que si vostè és conscient del que pot passar-li pel cap a una jove quan llitg que una xiqueta de 15 anys pren èxtasi com qui les prepara un poliomenta. Ja. Sí, a veure... Bé, fixeu-vos que el llibre és controvertit, és molt controvertit. I se suposa que la lectura es fa per a que la llisca gent com jo considero que són els lectors, perquè ho faig amb tots els respetes, que són persones intel·ligents. És a dir, que tu sàpigues que això passa no vol dir que tu ho hagis de fer. D'acord? És a dir, són personatges que actuen, que es desenvolupen, no són àngels ni dimonis, són persones complexes, són persones com tots, que tinguem una part bona i una part dolenta, d'acord? Que són capaços del millor i del pitjor a voltes. Aleshores, si una xiqueta de 15 anys, com passa en la novel·la, o 16 anys, com és en el cas de Liv, es pren un èxtasis, no estic animant a ningú que ho faci, és a dir, estic absolutament en contra de l'ús de les drogues. Però, evidentment, heu de pensar que són coses que estan passant. Aleshores, fixeu-vos que quan veiem, per exemple, en les obres clàssiques del teatre, es parla del concepte de mímesi. Però la mímesi no és en sentit que has d'imitar a l'heroi, el que es presenta a la pantalla, sinó a vegades aprendre dels errors que fa, és a dir, d'allò que no hauria d'haver fet. D'acord? Per exemple, no sé, podeu plantejar-vos qualsevol heroi clàssic, per exemple, no sé, Èdip Rei, no? És a dir, Èdip Rei és el rei, no? És el rei i és el millor dels personatges que poden existir. És la persona que més interès té de fer les coses bé. Tanmateix, tot el que fa està equivocat, tot el que fa està mal. Cada volta que intenta arreglar les coses les empitjora. D'acord? I això és la tragèdia. Però, és a dir, precisament, quan veiem una cosa que es fa a la televisió, allò que passa, no és per a que els imitem, sinó a voltes que aprenguem a fer el contrari, precisament. D'acord? Per exemple, fixeu-vos com des de la seva perspectiva complexa, després és una persona encantadora i que canvia la seva vida i que intenta ser metgessa i que intenta un poquitiu apartar-se de l'ombra un poquitiu maliciosa del seu germà, que és més perillós, no? És a dir, la relació que sent, l'atracció que sent, per exemple, Thomas Jensen per Liv és realment preocupant. D'acord? Però fixeu-vos, són personatges, és ficció, d'acord? Existeixen en la història. Ningú ha d'imitar-los ni ha de copiar el que fan. Simplement fan coses com podríem fer-les nosaltres. Per tant, no crec que sigui responsable parlar d'aquestes coses, tot el contrari. Hola, bon dia. Soc Andrea i vinc del Col·legi Bamar d'Alfafar i li volia dir aquesta pregunta. Ha escrit algun llibre que per alguna raó li agrade més que els altres? Sí, evidentment. Evidentment, lògicament, dependrà del nivell de complexitat, també depèn del nivell de l'esforç que has fet en ell o del resultat final, uns llibres t'agraden més que altres, això és inevitable. Lògicament,
No renegaré de cap, mai en la vida crec que podria renegar de cap dels llibres que he escrit, això ho intentaré, però evidentment sí que hi ha llibres que m'agradaran més que els altres. D'acord? Per exemple, en el primer de tots, que he citat ja algunes vegades avui, que es dia l'estil de l'horror, doncs avui en dia segurament faria una altra història, o la que escriuria d'una manera diferent. Però, en fi, és que estic encantat en aquesta novel·la. I té coses que, per exemple, no sé, per exemple, vosaltres escoltareu cançons que les escoltes bé, intentes interpretar la lletra que està dient i dius, és que no s'entén què diu. I tanmateix t'emociona, no? Jo sempre, l'altre dia vaig citar, per exemple, una cançó molt famosa de la meva època, que es deia La chica d'ayer, que llegis la lletra, l'escoltes bé i dius exactament què està dient. Però dintre d'aquesta imperfecció, la música i tot el que acompanya a la cançó la fa especial i la fa inigualable. I aleshores diríem que simplement no renegaria de cap i m'agraden tots. Ara, per exemple, estic barallant-me per publicar, que serà pronta, una novel·la de ciència-ficció sobre un robot. Tindrà les seves virtuts i els seus defectes, però tu fas una aposta per el que fas. Creus en el que fas, confecciones un projecte, a voltes hi ha coses molt arriscades que poden ser que no agraden del tot o que no es comprenguen, però tu tires avant la història. Estem? I això és la cosa que volia dir-vos. Bon dia, soc Aitana, de l'IES La Folla d'Elx, i volia saber si la llegenda del llibre La llegenda de l'amulet de Jade és real o de ficció. Molt bé, ho he dit abans, està inspirada en una veritat, en una veritat que era aquella que us he comentat abans, de la mort de les 7 germanes de la meva àvia materna, que deia Mercè. I això, a partir d'aquesta història vaig confeccionar, diríem, la llegenda principal, que era este vell, este home que veia que les filles es morien, que no podia evitar que es moriren i que al final, cansat de resar a tots els déus pagans xinesos, doncs al final va vendre la seva ànima al dimoni. I per tant, diríem que el fons de la història és certa. És certa, està inspirada en una història de veres, encara que el meu avi no va vendre l'ànima al dimoni, que jo sàpiga. El meu besac. Hola, bon dia. Em diuen Noelia i vinc de l'Institut de Bamar, al Fafar. I volia saber que si els noms xinesos de la llegenda de l'amulet de Jade t'han ajudat. Són autèntics, no? Sí, lògicament va haver un esforç de buscar noms xinesos i que foren reals, però vaig fer una estratègia per a recordar-me'n jo, perquè encara que vaig intentar estudiar un poquet de xinès, però em costava moltíssim i sabia que no podria arribar molt lluny amb el xinès, si no m'esforçava més encara i passarà molt de temps en ell. Aleshores vaig buscar una estratègia, per exemple, en el cas de, fixeu-vos que apareix el nom de Fei el Roig, doncs en xinès Fei vol dir roig. Era molt fàcil de recordar, Fei el Roig. Tinc el nom xinès i el nom en valencià, Fei el Roig. D'acord? O, per exemple, el llac Qinghai-Hu, no? Qinghai-Hu, Qinghai és la comarca i Hu vol dir llac, sé que Hu és llac, no? Coses així. O, per exemple, el nom de Qiannu, no? Qiannu, que era la fada, o Tianxi, que significa literalment l'àngel de la guarda, no? Àngel, literalment. Doncs eren noms que, en certa manera, era fàcil d'identificar i sempre li posava aquesta part final per a poder recordar-los. I per a que també el lector fos capaç de recordar aquests noms, perquè, clar, com no tens referents, ens costa moltíssim de retindre'l. Però a mi ara no em costa res pensar-ho. Com li diuen al dolent? Ah, sí, feia el roig, el malvat feia el roig. D'esta manera era fàcil de recordar-ho. Hola, soc Pau, del Josep de Rivera. Perquè al final del llibre de les ombres del bosc, Tomàs volia matar a Sara. A qui? A la policia, no? A la policia. Bé, mireu, defecte segurament professional, no sé si és defecte professional o és una cosa meva, però sempre soc bastant reflexiu. És a dir, sempre que escric alguna cosa, darrere de les històries, darrere de tot el que escric, n'hi ha bastant reflexió filosòfica, ètica, com vulgueu dir-ho, no? I fixeu-vos que en la història apareixen 3 morts o 3 intents de mort. I les 3 tenen un caràcter simbòlic, no? Fixeu-vos, en la història intentem, és a dir, n'hi ha una força que és la força salvatge, que allò que Freud deia id,
que és la part salvatge que tots, en teoria, tenim a dintre, que controlem més o menys, que podem controlar més o menys, però que sabem que està ahí, que pot eixir en qualsevol moment. I aleshores, una manera de reprimir, la manera de reprimir aquesta força salvatge que tenim dintre, la poden representar o pot ser de tres maneres. Una, la religió. La religió pot, com feia el pare de Tomàs, com feia el pastor Jensen, doncs intentava fugir d'aquesta part salvatge gràcies a la creença, a l'esperança, a la fe, d'acord? A la religió. Doncs fixeu-vos que el primer que mor és el religiós, perquè volen alliberar-se d'això. El segon, l'altre mort, que era anterior en realitat, és representant de l'altra cosa que ens podria alliberar del nostre món salvatge, que és la cultura. D'acord? És a dir, la persona que també mor és el pare de Sílvia i és un professor, un intel·lectual, una persona molt sàvia i precisament representa la cultura, que pot apagar també o amagar aquesta part salvatge. I l'última manera d'amagar, de tindre oculta aquesta part salvatge de l'individu és ni més ni menys que la força de la policia, la violència dels altres, la por de tu mateixa que no visca. Aleshores, fixeu-vos que Sílvia representaria aquesta part, la policia que intenta controlar que això no ocórrega. Aleshores, evidentment, per a que la història tirarà endavant, per a que la criatura que hauria de néixer de Jensen, de Thomas Jensen i de Sílvia tirarà endavant, doncs hauria de desaparèixer la policia, la part judicial, la part d'allò que diríem el control social, policial sobre l'individu. Aleshores, per això, és a dir, fixeu-vos bé que té tot un rerefons una miqueta simbòlic. Em costa molt matar a la gent, que li passa res mal en les històries, però, en fi, n'hi ha aquest motiu. Heu de prendre-ho tot amb un valor bastant simbòlic. Hola, Cristóbal Enrique, de l'IES, professor Manuel Roseta. Per què vas decidir fer aquest final i un altre diferent, en Les ombres del bosc? No t'he entès. El final. Per què vas decidir fer aquest final i no un final diferent? Per què vas decidir fer aquest final en Les ombres del bosc i no un altre diferent? Sí, mira, al final la història tenia diferents possibilitats, no? És a dir, persones normals que actuaren de manera normal en la novel·la no n'hi ha pràcticament ningú. És a dir, totes les persones que vegem ahir, totes tenen un rerefons, tenen una doble cara. Estem? La mare de Sílvia té una doble cara, la policia té una doble cara, tots tenen una doble cara, exceptuant precisament, a lo millor, i segurament, els que moren, els bons. Per exemple, el frare, Dominic, és bo, completament bo, no se li veu cap part oscura. També el savi, el pare, el professor també és bo, però són precisament els que peguen. Per exemple, en el cas de la policia tampoc té res dolent, aparentment dolent. I aleshores, per què vaig triar aquest final? Perquè aquest final el vaig deixar un poquitiu obert. Fixeu-vos que tenim, al principi n'hi ha un que actua mal, que és Sílvia, havia actuat mal Tomàs, i després els dos es convertiran en un clan d'espècie de llops, no? En pla, lògicament, figurat, i que tindran un fill. I aleshores havien de, diríem, salvar el seu fill que tindrien, i aleshores tots dos planifiquen o munten la mort de la policia, de Sarah Pinter. Doncs, fixeu-vos que al final es queda obert, és a dir, lògicament participen els dos, però es queda obert. Després, Sílvia apareix en el centre comercial del Saler, precisament, en l'aparcament del centre comercial, apareix com una ombra que no es veu, però que sabem, la intuïm i sabem que desapareix. Doncs això és el final. Després fixeu-vos que una altra cosa que també és intencionada, a veure si esteu atents, us contestaré. Una altra qüestió que també és intencionada és deixar-la un poquet en fosc. És a dir, imagineu-vos que una persona que està boja, doncs moltes vegades no controla les coses que fa, no sap si les ha fetes o no les ha fetes. En el cas de Sílvia passa contínuament. Hi ha coses que amaga, coses sobre les quals mentix directament i coses que directament no controla.
Doncs vaig voler que tampoc el lector tinguera clares les coses, és a dir, que apareguera al final com una cosa dubtosa. Si ho penses bé i ho racionalitzes bé, és evident, no?, que la persona que estava en ell, que està al final perquè la navalla no apareix, perquè sembla que hi havia algú més en el centre comercial, en l'aparcament del centre comercial, és ella, és Sílvia, però no apareixerà. I ho deixem fosc, ho deixa tot fosc, precisament per això, per deixar el dubte i deixar una miqueta este aire o este ambient de misteri que volia que acompanyara tota la novel·la. Una última pregunta. Soc Jordi Ferre, de l'IES professor Manuel Broseta, i com has comentat en el final, el deixes molt obert, amb això possible que hi hagin 2 persones, 2 homes. Voldria saber per a tu com és aquest final. Doncs fixeu-vos que quan l'explicites i quan ho dius de manera tan directa per la gràcia, no? Dius, és que és massa evident. Precisament si ho deixes més en el clarobscur queda més bonic. En teoria, fixeu-vos que al principi, el plantejament final, dirien que ja no n'hi ha un llop que ataca, no n'hi ha una ombra del bosc, ni hi ha 2 ombres del bosc, en la qual se sumaran el personatge masculí, el protagonista masculí, Thomas Jensen, i Sílvia, que actuaran en conjunt, que acudixen a la ciutat de la justícia, que després segueixen a Sarah Pinter, a la policia, fins a l'aparcament, i que després són tots 2 els que actuen. El que passa és que el que actua directament és Thomas, aleshores li clava la punyalada a la policia, aleshores l'amic, el policia, li pega un tir, però n'hi ha un altre personatge que desapareix. D'acord? El final, lògicament, és que Sílvia Gilabert, doncs, es perd, es confon, desapareix i seguirà la seva vida. Imagineu-vos que avui en dia, i pot passar perfectament, un de vosaltres és Sílvia Gilabert. Perfectament. Es creureu en persones, en milers de persones, que es diran que seran com Sílvia Gilabert, que igual han fet coses horribles, que la saludareu cada dia i no podeu sospitar quines coses són capaces de fer. Estem? Doncs això és una miqueta la idea que tenia al final, és a dir, deixar-la a Sílvia que vivira, d'acord? I que tinguera un xiquet, el fill que esperava i que continuarà la seva vida. Moltíssimes gràcies, Josep, moltíssimes gràcies, Vicent. I ara qui vulgui pot vindre ací a la taula i segur que Vicent li dedicarà el llibre. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies a vosaltres per vindre.